La telepatia, els ovnis, inexplicat. Les piràmides, les veus del més enllà, inexplicat. Coneixi ara el món d'allò que és estrany, insòlid i misteriós en els fascicles setmanals Lo Inexplicat. Amb el número 3, gratis les cartes Zener. I provi amb elles el seu poder telepàtic. Aquestes eren les dues cares de Catalunya. Ara tothom pot descobrir els 40 anys d'una Catalunya inèdita amb el col·leccionable Històries de la Clandestinitat. Cada diumenge, un fascicle gratuït quan compreu el Correu Català. Històries de la Clandestinitat. El Correu Català, el pols de Catalunya. Bon dia, senyora. Vostè vol veure un parell d'ous? I ara, descarat! Escolta, tu faries cua per veure un parell d'ous? Per qui m'has pres? Perdoni, senyora, a vostè li faria gràcia veure un parell d'ous? A la meva edat... No us perdeu un parell d'ous! Per primera vegada ho intentaràs. Som-hi, ara tu. Sempre hi ha un amic que tira això d'arribar. Colacao. Com els ajuda cada dia una gran tassa de Colacao plena d'energia i sabor. Tu prens força Colacao, oi? Colacao, ajuda la força Colacao.